Club 21, una tertúlia d'idees innovadores i creatives amb ments inquietes, emprenedors i empresaris amb visió de futur. Cada diumenge de 9 a 10 de la nit a Ràdio 4. Ja ho sabeu, les ments inquietes són sempre diferents i per definició són diferents, és a dir, no s'assemblen gens una a l'altra, es dediquen a coses diferents, però comparteixen valors, valors essencials, digueu-li com vulgueu, valors transversals, valors que els agermanen d'alguna manera, perquè les ments inquietes sí o sí, creuen en la innovació, creuen en la creativitat i creuen en la recerca constant de noves oportunitats. Sempre estan buscant noves maneres de fer les coses i nous reptes. Volem agrair la bona feina de la coordinació i producció del programa. Raquel Rubio, merci per ser com ets fantàstica. I també del nostre realitzador tècnic, avui s'estrena en el Club 21, fa il·lusió tenir-lo. Gràcies, Francesc Ibern. Els candidats. Avui tenim una ment inquieta que ens fa il·lusió tenir-lo al programa. Ja va venir fa un temps, però ens fa il·lusió que torni a venir perquè és un home que evoluciona, és una ment inquieta allò al 100%, i és el director general d'una empresa que està creixent, s'està internacionalitzant i està apostant per al món digital, està fent molt bé la seva feina. És una empresa de recursos humans, no m'agrada la paraula, l'expressió, prefereixo parlar de gent amb recursos, o humans amb recursos. En tot cas, és una persona que entén de persones, és un expert en persones. Ell va estar 25 anys vinculat al món dels bancs, va estar a Caixa Catalunya, va estar a Catalunya Caixa, i després de tot allò, molta experiència, moltes coses vistes, i a través de la seva dona, de la seva pròpia dona, la Teresa Reixach, van construir una història que està creixent, i és Adeas HR. Adeas HR és una empresa de persones que busquen persones excel·lents per ocupar llocs de treball. En definitiva, serveis diferenciats de selecció de persones, headhunting, i en definitiva més de 200 clients, més de 15 sectors de l'economia, i amb una internacionalització molt interessant. Tenim aquí el director general, el Jordi Soler. Jordi, benvingut, bon vespre. Hola, bon vespre, bona nit. Escolta'm, moltes coses has fet i feu, i tu i la Teresa feu. Explica'ns una mica cap a on va tot aquest món dels recursos humans, o millor dit, dels éssers humans amb recursos, no? Esteu amb transformació digital, esteu amb el tema dels vídeos. Com podem veure un candidat ràpidament i saber si pot encaixar o no amb la nostra organització, Jordi? Un dels primers plantejaments que es van fer l'any passat és com adoptem aquesta transformació digital al món dels recursos humans. El primer que vam veure amb la nostra passió per les persones és com ens podem apropar, sobretot aquells candidats que les experiències que tenen amb les consultories són experiències molt fredes, poc transparents. Totalment. Amb poca comunicació. Llavors, a partir d'aquí, el que nosaltres vam idear és poder-nos apropar via les eines 2.0, poder-nos apropar als candidats, i la forma més pràctica per nosaltres va ser visualitzant-nos en un vídeo. Sabem que ara la immensa majoria de la població, més del 90%, té un smartphone. Totalment. I és molt més còmode fer escoltar una cançó o escoltar una pel·lícula que no pas llegir en lletra petita. Totalment. Un text. Això, el que vam plantejar-nos és explicar el job description, el perfil que estem buscant, explicar-lo en un minut de vídeo. Un minut de vídeo, i això el que permet al candidat són, per una banda, conèixer la consultora, guanyem aquell punt de proximitat que estàvem buscant. Dos, la nostra marca, situar-nos com una marca puntera en innovació. Som la primera consultoria en recursos humans amb persones. Estic totalment d'acord amb tu, a mi m'agrada més dir persones. Sí, sí. Amb persones a l'estat espanyol, que té aquesta innovació d'explicar en vídeo. I tercera, el candidat, el que visualitza aquí, és un punt molt de proximitat, en el sentit de que envia el currículum, sap la cara que està posant, que té la consultora, hi ha un punt de connectivitat molt més proper. Emocional, inclús, allò del llenguatge no verbal, totes aquelles coses. No? Que quan arriba al despatx, qui l'atén és la consultora que fa un dia o dos dies la va veure per vídeo, clar, la que la va trucar. I això realment, al llarg d'aquest any, el que ens ajuda moltíssim és molt més trànsit a la nostra pàgina web, a poder tancar processos que ens han entrat candidats per a la nostra pàgina web, ja no dependre tant d'aquests portals de treball. I realment, ajudar-nos a posicionar la nostra marca, Adeas, amb el món 2.0, o sigui, treballant al SEO, etcètera. I
I amb aquesta línia, realment el treball que estem fent doncs és força interessant. Amb tot el que comporta dins de l'empresa aquesta transformació. Perquè la transformació digital no és simplement pujar un vídeo i ja està. Clar, clar. Va molt més enllà, perquè al final la forma de treballar també t'acaba canviant. Pujar el vídeo és al principi de la pel·lícula, no és al final de la pel·lícula. Escolta, esteu també, Jordi, amb un servei molt interessant, que és l'Idees Excellence, que m'agrada molt i m'agradaria que ho expliquessis bé. Aquest valor afegit que doneu, perquè quan una persona s'ha d'adequar a un nou lloc, en una empresa, entra en una nova organització, hi ha una nova cultura d'organització, aquesta persona s'ha d'adaptar i, per tant, li poseu al costat una mena de mentoring, una mena de coaching, una mena de persona que l'ajuda a fer millor la transformació i l'adaptació. No? Correcte. Una de les coses que visualitzem i és que les empreses, quan ens demanen el talent, no tenen en compte la seva adaptació. Es pensen que la persona s'adaptarà amb hores al nou lloc de treball. Totalment. Se sembla com que era automàtic gairebé. Com si fos una màquina. Escolti'm, jo ja vinc après de casa, no? Ho hem d'aprendre, això? Com si compres una cadira i m'encaixa amb el color de la taula. Sí. Perfecte. Sí, però sí, no és així, perquè la persona pot tenir aquelles actituds que ens han demanat. Pot ser una persona que pugui encaixar i tingui una capacitat d'adaptació molt gran, però realment però en el seu entorn... Cal un procés d'adaptació. Per accelerar aquest procés d'adaptació, el que nosaltres vam idear és aquest pack de selecció, de headhunting, més el de mentoring. El que fem és que al llarg de 3 mesos, de forma consecutiva, en contactes presencials i telefònics, aquesta persona en tot moment està mentoritzada, no és coaching, és mentor. És mentor, està mentoritzada per agilitzar aquesta adaptació. Molt bé, i funciona molt bé això, no? Segur, no? I funciona perfectament. Molt bé. Escolta, perquè al final l'empresa rendibilitza la posició que hi ha molt més abans. Escolta, estem en una època de canvis constants. Diuen que cada cop hi haurà menys feina, que la feina cada cop és més una mena de territori d'alguns escollits. A aquest país estem fent els deures? És a dir, la gent que es prepara, la gent que s'ho curra, troba feina o realment és complicat? Fes-nos una mica una radiografia de com està ara mateix el país. El país, en aquests moments, està amb necessitats de molts llocs de treball. Sí, hi ha molta oferta per part de les empreses. Sí que és veritat que a vegades, en funció dels perfils, costa una mica més trobar aquell perfil. Continuem, me'n recordo de quan vam estar parlant l'any passat, continuem tenint demandes de perfils d'IT, de perfils d'enginyers. Però estan sortint, arrel d'aquesta transformació digital, doncs noves posicions. Abans comentàvem amb el company la figura del business analític, o sigui, ens estan demanant ara gent amb capacitat d'analitzar dades per poder prendre millor les decisions. Clar. Hem d'estar preparats amb això, i la joventut que ara tot just comença una carrera ha de ser conscient cap a on va el mercat laboral. Per tant, Jordi, un cant d'esperança en el sentit de dir, escolti'm, si vostè es prepara, si vostè fa els deures, si vostè és competent, si vostè està donant servei o donant solucions que el segle XXI necessita, vostè trobarà feina. A la reunió del Foro de Davos de l'any passat ja anunciaven que hi hauria una demanda de més de 2 milions de llocs de treball amb perfils d'IT. El 2020. Per tant, jo soc un estudiant, tindria molt clar, si m'agradés, què és el que hauria d'estudiar, perquè sé que aquí tinc feina assegurada. Per tant, hi ha professions claríssimament de present i de futur, no? Totalment. Escolta, i el homes, dones, com està aquest tema en el món de la incorporació en els treballs? L'equiparació dels gèneres, etc. Com ho veus? Afortunadament, no hem tingut a dia d'avui cap client, cap empresa que ens demani home o dona en el moment de posicionar amb un candidat. El que demanen és talent. Demanen talent. És que sigui home o dona. Saps que ara hi ha una polèmica, que em sembla que el govern ha fet un petit experiment, una prova pilot, i és fer alguns currículums sense foto i sense nom i cognom, sense gènere. És a dir, vostè vol un enginyer, vostè vol un informàtic, vostè vol un el que sigui, un analista de no sé què, doncs escolti, mira, aquest és un gran candidat, però no li diré si és home o és dona i no li diré si diu Josep o es diu Maria. El que passa que és un primer filtre, perquè al final els currículums cada cop s'assemblen més. El que realment has de fer és l'entrevista per poder visualitzar quines són les seves competències i quina és l'aptitud i no les aptituds que pot tenir. No pots ocultar la persona fins a l'últim moment. Aquest és un primer filtre, com molt bé dius. Realment, si hi ha alguna consultoria que detecta el talent només amb el currículum, hi ha molts temes que s'han de treballar amb l'entrevista. Amb el currículum no pots seleccionar la persona.
Club 21, el club de les ments inquietes. Direcció i presentació, David Escamilla. De 9 a 10 de la nit, a Ràdio 4. La segona ment inquieta que us presento és un home que es diu Josep Gomis. Ell és un solution architect. Solution architect, això vol dir un arquitecte de solucions. Evidentment estem parlant del món digital, evidentment estem parlant del futur que és present. Estem parlant d'una empresa que es diu Datumize. Ell, a Datumize, és arquitecte de solucions. És una companyia creada aquí, a Barcelona, del país, una companyia de software disruptiu, primer tema que li preguntarem, què vol dir software disruptiu, que es dediquen a capturar, processar i analitzar dades fosques operatives. No hem arribat a la Guerra de les Galàxies. Això és la realitat, això és Barcelona, això és el món i això és el món digital. Josep Gomis, benvingut, bon vespre. Hola, bona nit. Escolta, molt misteriós tot això. D'entrada, què és un arquitecte de solucions? Bueno, bàsicament la meva funció és donar suport a la gent de ventes, a identificar noves oportunitats, a identificar casos d'ús on les dades poden ser importants, identificar quines empreses o quines poden ser les necessitats de quines dades són importants i que poden donar valor a una empresa, i a més el que m'encarrego és de definir quina és la solució que necessita l'empresa per capturar aquestes dades i donar-li valor. Molt bé. El software disruptiu què és? Perquè disruptiu vol dir alguna cosa diferent, alguna cosa que no és estàndard, no? Bueno, bàsicament és disruptiu perquè és una tecnologia relativament nova, amb la qual costa educar la gent, sobretot els clients, has d'explicar molt bé què és el que estàs fent. És una tecnologia nova, estem parlant de dades fosques, molta gent ja dades fosques, ja quan els comences dades fosques, què moltes dir, empreses no? Et diuen què vol dir, i jo no en tinc dades. Que tinc coses lletges a casa meva, meva empresa. I molta gent el que diu és jo no tinc dades fosques. Exacte. I a tot arreu hi ha dades fosques. Què és una data fosca? Una dada fosca? A veure, s'entén dada fosca bàsicament que són dades que per alguna raó no es poden emmagatzemar, sigui per la complexitat, o perquè ningú ha pensat que en aquestes dades els té sentit a guardar-les. Per exemple? Per exemple, quanta gent hi ha en aquesta sala? Gent hi ha? O qui diu en aquesta sala, o en una botiga, boníssim, o en qualsevol lloc. Boníssim, sí. Això. I això ningú ha pensat en emmagatzemar-ho? Però això tu ho pots tenir, ho pots obtenir, ho pots recuperar. Sí, nosaltres tenim una tecnologia que és capaç de capturar aquesta informació i no només capturar-la, sinó emmagatzemar-la i preparar eines analítiques que et poden servir per prendre decisions. Posem un exemple, Josep. Per exemple, en una botiga, ho has dit molt bé, el concepte retail, el concepte botiga a peu de carrer. Digue'm unes quantes dades fosques que són significatives i que la gent no hi pensa tant. A veure, bàsicament... Quanta gent entra a la botiga? Per exemple, quanta gent entra en una botiga, cada quan m'entra la mateixa persona en una botiga, sí, què és el que m'acostuma a comprar la gent. Sí. O sigui, per exemple, si jo compro una ampolla d'aigua, potser a més compro un paquet de xiclets, amb el qual, per exemple, l'empresa de l'aigua i la de xiclets valdria la pena que fessin un pack. Dades fosques, per exemple, qui té més dades fosques és realment el proveïdor d'aquests, per exemple, el que fabrica l'aigua, no sap com es ven el seu producte. Per ell és una incògnita, perquè bàsicament el que fa és ven amb un distribuïdor, aquest distribuïdor ho reparteix per les seves botigues, però tu no saps realment com s'està venent el teu producte. Per tu això és una dada fosca. Clar. Fosca vol dir tot allò que no coneixem i que desconeixem, però que seria important saber perquè ens ajudaria a agafar millors decisions. Exactament. Bàsicament, nosaltres la nostra de negoci és capturar aquests tipus de dades fosques, perquè bàsicament normalment les empreses prenen decisions no en base a dades fosques, sinó bàsicament en dades que són les compres que t'han fet diàriament, però hi ha un munt de dades que potser has perdut. Per exemple, si t'ha entrat una persona a la botiga, t'ha volgut comprar una camisa i la talla no hi era, doncs és una venda perduda. Doncs aquesta dada, doncs has de buscar una manera de poder capturar aquest tipus de dada. I aquest tipus de dada et servirà per dir què és el que he fallat. O sigui, hauria d'haver demanat més talles d'aquesta camisa. Resulta que la tendència és el color vermell i se m'han acabat de seguida i no tinc marge de maniobra per aconseguir més noves camises o nous material de color vermell.
Aquest tipus d'informació és la que dona valor. I qui analitza, Josep, aquestes dades? Vosaltres les captureu, les processeu, les analitzeu també vosaltres? A veure, nosaltres el que tenim són partners que ens ajuden a analitzar aquestes dades. L'únic que sí que també nosaltres, que degut a que hi ha clients que ens ho demanen, també fem part d'anàlisi d'aquestes dades. Molt bé. Datumais és la marca, eh? Datumais. Datumais, sí. Fantàstic. Les claus. Compartim bons moments amb les ments inquietes. Estem amb dos homes, avui amb el Jordi Soler d'Àdees HR i amb el Josep Gomis de Datumais. I ara farem allò de les claus. Les claus són importants. Aquí tenim portes, la ràdio té portes que s'obren i es tanquen, però són portes que estan plenes de valors. I tenim claus que són fonamentals. Per exemple, la vermella. La clau vermella és la passió, fonamental al món de l'emprenedoria, al món de l'empresa, al món de les organitzacions. Tenir passió més enllà de la racionalitat, de l'expertesa, cal tenir una actitud apassionada per fer les coses amb ganes, allò, posar-li ganes, encara que sigui dilluns a les 9 del matí, posar-li ganes. I després hi ha una clau verda. La clau verda és important, la perseverança, i en definitiva la clau per defensar bones idees. Repartirem claus. El Jordi Soler d'Àdees HR, aquest home que creu en les persones, li donarem la clau vermella, la passió. Segurament, Jordi, passió per les persones, per aquests humans amb recursos. Hosti, és molt bonic això de treballar amb persones i treballar per persones, no? És molt xulo això, no? És de les coses més gratificants que realment pots trobar en el moment de treballar. M'agrada que m'hagis posat la clau vermella perquè el nostre lema és passió per les persones. Veus? Estem en línia. I amb 360 graus, en el sentit que passió pel nostre equip, passió pels candidats, passió pels clients, passió pels partners, realment amb tot allò, amb totes aquelles persones que envolten idees. Clar, és important aquesta dimensió humana per fer bé la feina, no? Al final, per un concepte d'excel·lència, no, Jordi? És a dir, si creus en el capital humà, has de creure en què vol dir un ésser humà i una persona. Correcte. Per això, per nosaltres és molt important la qualitat, perquè com estem parlant de persones, és com treballem, com oferim el nostre servei, com ens adrecem, com comuniquem. La qualitat és important, tant és així que per nosaltres volem arribar sempre a l'excel·lència i és en la millora contínua del nostre dia a dia de què podem fer per millorar el que ja vam fer el dia abans d'ahir. Els elements qualitatius. M'agrada molt que ho remarquis perquè el món de les empreses sempre estem amb lo quantitatiu, però, ostres, lo quantitatiu sí, però lo qualitatiu és el que ens defineix com a éssers humans, no? Quan parlem i treballem amb persones, la quantitat no pot ser la KPI número 1, ha de ser la qualitat. Molt bé, m'agrada molt que posis aquest accent. Al Josep Gomis de Datumais li donarem la clau verda, que és la clau de defensar bones idees. Josep, des de Datumais esteu defensant una bona idea, i és que una companyia de software disruptiu captura aquestes dades fosques operatives, i aquestes dades, tot i que passaven desapercebudes, no han de passar desapercebudes. Són fonamentals, no? Perquè ens ajuden a entendre molt millor qualsevol activitat. A veure, la manera com realment se poden entendre més bé aquestes dades és posant casos d'ús, perquè al final el cas d'ús és el que et dona el sentit a la dada. Per exemple, nosaltres tenim clients, per exemple, en el món dels turoperadors. Un turoperador no deixa de ser un agent que el que fa és rep peticions de viatges, sigui d'avions, sigui d'estances d'hotel, i el que els retorna és informació referent a la petició que has demanat. Si jo he demanat un vol i una estança a Mallorca per una setmana, doncs me retorna bàsicament els vols i les possibilitats de vols que tinc, més les diferents opcions d'hotel que hi ha. Bàsicament aquestes dades no es guarden, i només les empreses l'únic que guarden bàsicament és quan fan la venda. Què passa? Pues amb això et perds informació molt valuosa. Moltíssima. Com pot ser, per exemple, la demanda real, la venda perduda, per exemple, gent que busca i després no acaba comprant. T'has de plantejar per què és, degut a que el preu teu és més car, hi ha algú més econòmic. La web és dolenta, no funciona, hi ha masses clics, hi ha massa liu. Sí, doncs. Bàsicament nosaltres el que fem és capturem tota aquesta interacció del que et demanen i el que retorna. Per exemple, amb alguns clients amb el que treballem, per exemple, han detectat ventes perdudes. Una venda perduda és aquella venda que per alguna raó tu no tens disponibilitat. Per exemple, amb algun dels turoperadors que treballem nosaltres, doncs han detectat que el 3% de les seves peticions eren a països on no tenien oferta. I doncs, quan van començar a veure aquestes dades,
el que han fet és gestionar i han buscat nous proveïdors per donar servei a aquestes peticions que no donaven resposta. Un altre cas, per exemple, molt curiós, que és el tema de recanvis de cotxe. Per exemple, tu quan tens un accident amb el cotxe o tens una peça trencada del cotxe, bàsicament, tots els cotxes van identificats amb un identificador. Sí. No és que sigui un identificador únic, és un identificador que diu totes les peces que té el teu propi cotxe. Per exemple, cada vegada que arriba un cotxe a un taller, doncs el mecànic el que fa és posa el codi de cotxe i comença a navegar per un catàleg digital que vas anant baixant. O sigui, primer t'apareix tot el cotxe, després dius la part frontal, després els faros, després, i tu vas anant entrant dintre de, fins que trobes les peces. Si per alguna raó no et compren aquestes peces, sí, vale, és una venda perduda. Clar. Pot ser degut a que, per exemple, no tens estoc, vale? Pot ser degut a que el teu preu és car, pot ser degut a que hi ha altres empreses que tenen millors productes que tu o busquen algun substitutiu, vale? Pues nosaltres el que fem és capturar aquest tipus de dades. Però imagina't si en tens d'informació. Sí, sí. I no en tenies, i ara en tens, abans no en tenies. Exactament.